Bueno, ja la tenim aquí, Aló, youtuber! Bueno, Crazy. Què passa? Que sempre li parlo amb Crazy, us he parlat amb ella tipus Crazy, però el teu nom, com et dius? Penélope, pene para los amigos. Ja ho he explicat abans, que ho està petant per Instagram, està a tope amb els directes. I com et defineixes, Crazy o Mireia? Bueno, parlem ja de Crazy com el personatge en si. Com et defineixes? Histriónica. Histriònica, ara m'has deixat a mi també histrònica. Histriónica, con H. Histriónica, albojarrada, que fot el que li surt del xochete. Jo vull saber com vas començar amb els monòlegs. Hòstia puta. Perquè la Crazy, jo la conec farà un any, cosa d'un any que ens coneixem, gràcies als monòlegs, que ara últimament estan creixent molt i més amb la comèdia femenina, doncs està bastant en auge, podríem dir. Llavors, com vas començar, Crazy? Sense voler. És que va ser com tot com casualitat, saps? Sí que era allò que hi havia gent, hauries de fer monòlegs, no sé què, però jo és que no m'hi veia. I va ser per un còmic i ja vaig apuntar-me un curs amb ell i em va dir tu serveixes i tens talent, no deixis els escenaris i bueno, vaig anar provant fins que, bueno, le cogí el gustillo, pues como follar, pues eso. És que la pinça sempre ha de fotre la guinda, tu. Sí. Com xingar, tu. Fer monòlegs és com xingar. Exacte, mira, y a veces es millor fer monòlegs que xingar, porque según lo que vas a meter dentro, no... Sí. Has actuat alguna vegada amb els teus pares? No, tia, No. me muero, o sigui, a mi que mon pare em veia parlant de polles, no, a veure, jo m'imagino que sap que no soc verge, més que res perquè tinc un fill. Sí, clar, bàsicament. Sí, m'he follat, Ah, cascat, tu. Fa 8 anys no ho he tornat a fer mai més, Ets feliç? Sí, Oh! i convençuda que t'ho he dit, Sí, quina alegria, perquè quan preguntes, justament aquesta pregunta, hi ha molta gent que com la pensa, no? Però t'ha sortit de l'ànima, sí que ets feliç? Sí, soc feliç. M'agrada tot el que tinc i no penso en el que podria tenir, o sigui, que m'agradaria tenir unes altres coses, o m'agradaria poder tenir un marit, m'agradaria tenir que m'empotrés bé i que em fes feliç, però no el tinc i em conformo amb el que tinc i valoro el que tinc. S'ha d'agrair sempre. Jo soc una persona, mira, tinc molts defectes, molts, Com tots. però tinc moltes virtuts i una d'elles és que soc una persona molt agraïda, molt agraïda. No has d'esperar res de ningú i que has de fer les coses perquè et surten del cor. Exacte. I punt pilota. I mira que grande lo tengo. Mira. La musa d'Olesa de Montserrat. De Catalunya, tia. De Catalunya, perdó. La mil catalana, nen. La pubilla. La pubilla, tu! Hòstia. Escolta una cosa, Digue'm. tu rius amb els acudits? Amb els altres no. Vale, a mi també em passa el mateix. Em costa molt riure de l'humor dels altres. Hi ha d'haver un pipa, saps? La xispa. La xispeta, Sí, la xispeta. però jo anar a veure algú i que em faci riure, allò de molt poca gent m'ha costat. A mi m'agrada molt escoltar-me la meva risa, jo tinc àudios meus partint-me i m'agrada molt escoltar-me'ls. I és més, a vegades, abans de pujar a un escenari, me'ls escolto i em pixo i me viene el subidón. Sí, bueno, és la Crazy, Sí. ella mateixa ja parla per si sola. Jo no me l'he posat, Con su rojo pasión. vull Ara dir, espera, ensenyaré els pantalons de cap a amb les peus. sabates. Sí, va, tota Les ella. sabates. Mira, Déu-n'hi-do, per fer una entrevista, Déu-n'hi-do, casolana, mireu com va. Els teus majors seguidors, com són? Mira, La gent que més et segueix. dones que no m'ho esperava, perquè suposo que la dona està en un moment d'empoderament i es veuen no reflexades en mi o, hòstia, el que diu aquesta és que realment, però aquesta ho diu, saps? Aquesta tia ho està dient i a mi això que està explicant aquesta noia m'ha passat perquè jo no tinc pèls a la llengua i explico... No, he d'entrar al seu Instagram, Soc la Crazy, tremenda, no té pèls, no està allà, no? Bueno, sí que tens pèls, però vull dir, a la llengua no els té. Bueno, Perquè tu no quieres. t'has frustrat alguna vegada? Frustració? Sí, home, clar. I com l'has treballat? Mira, m'he frustrat molt amb les persones, perquè et fas expectatives que després No coincideixen amb la realitat. I al final no et frustres amb la gent, et frustres tu mateix, perquè et fas Correcte. unes expectatives, t'estàs muntant tu la pel·lícula. Correcte. Vull dir que... Aquí on la veieu és un coco. Quants idiomes parles? 7. 7 idiomes. Poca broma, és un coco. I tinc 3 carreres. Té 3 carreres i va de molt modesta, la senyoreta Mireia. I escolta, de la Mireia a la Crazy, quina diferència hi ha?
Bueno... Són les mateixes? O sigui, No. la Crazy és la Mireia a la màxima potència. Sí, El que clar. veiem a l'escenari. Li dona vida, aviam. La Crazy és un personatge, està claríssim. Bueno, hi ha gent que no ho veu, que hi ha gent que es pensa que és... Però, bueno, me la pela. Però hi ha la Mireia, que és mare, enterada, que és una dona treballadora, que porta a casa seva, que va tot el dia de puto cul. Però, i la Crazy... Sí, al final sóc jo, elevat al millón. Pues jo el que tenia ganes és que la gent que veiés aquest vídeo que et conegués més, una miqueta més com a persona, perquè sempre veiem el personatge de la Sí. Crazy. Clar, i penses, hòstia, què van a pensar de mi, saps? Esta és una guarra, és una loca, és una no sé què. Tot pel personatge. Clar. és I l'he que tret clar. de l'armari i és el que et deia, que m'he dut molt més feedback, molt més bo de lo que jo mai m'hagués pensat, i és el que et dic, i de moltes dones, o sigui, moltíssimes. O sigui, quan m'han escrit tot de ties, durant el confinament pels vídeos i tal, i dic, uala, tio, o sigui, feia inflam i això, de, hòstia, que guai, saps? I al contrari em pensava, dic, ja veuràs les ties, i què va, és que ha sigut el contrari. Doncs això, que et desitjo lo millor. Gràcies per ser, igualment. Que continuïs per la línia, perquè encara tens molt carinyo per donar. Ai, sí, soy con amor, jo. I ara fora broma, ets jo tinc molt amor, per dar, I em deixo i també per rebre, Sí, és molt d'intercanvi, que sí? Sí, espero que trobis una zona, Rosalía. Ai, nena, que la yo tenga por així, ti, tú por per mí. això, si no... Home, jo vull... No, a veure, A veure, què Vull vols? un home. Missatge. vull un home, around 35-40, que me'n pot dir bé, Que això, que em pot dir bé, que la tingui que grossa, la tingui grossa, català, català, de la terra, sí, un home ben sapat, català, xapat, i què més? Que tingui barba. i que tingui barba. Molt bé, doncs homes de Catalunya. Bueno, espero que hagueu conegut més a la Mireia, que d'això es tractava, Sí. i no tant el personatge. Has vist? Vaig ben vergonyetes, no vaig mirar a la càmera. I tu mateixa ja pots despedir això. Si en el fons com soc tu una vulguis. persona molt tímida. Ja pots despedir això com tu vulguis, et deixo la càmera per tu. Bueno, i què dic? El que Així ho vulguis. tallaràs, no? Sí, I què dic? el que vulguis. Bueno, bueno, macos. Macos. Petons per tots. Baila crazy. Faré la meva despedida característica. Petonets!